Bon dia. Bon dia, bon dia. Preparats per la segona sessió d'Origami Paidella? Avui 2.0, perquè fem la continuació del que vam començar l'altre dia. Hola, Héctor. Bueno, hola a tothom, que ja veig que ja sou molts per aquí. Què tal, com esteu? Com va la setmana? Segur que bé, no? Molt bé, doncs jo tenia moltes ganes de tornar aquí a fer més origami amb vosaltres. Si l'altre dia no ho vau fer no passa res, vale? Ja veureu que és senzill. Vale? Jo intentaria anar a poc, que l'altre dia a vegades em dèieu que vas molt de pressa. O sigui que anirem a poc. Hugo de mis amores. Guapo. Què tal, bonics? Bé, doncs si voleu, mentre la gent se segueix connectant, anem a fer una miqueta de memòria, vale? I sobretot pels que no vau estar aquí. Hola, Sara. Vam fer uns animals de paper, vale? Amb papiroflèxia o origami, que també es diu així. Hola, Chloe. Mua! Guapa. Bueno, guapos i guapes tots, Mireu, vam fer un conill. Hola, Ana Ruiz. I tu, Sirenita. Hola, Isaac. Jo estic superbé. Espero que tu també. Hola, Genís. Mua. Mireu, vam fer un conill. Què més vam fer? Aquest que és dels que més m'agraden. Hola, Paolo, bon dia. Vam fer un elefant. Que a més el vam fer de manera que es pogués moure la trompa. Molt bé. Què més vam fer? Vam fer un pingüí! Que aquest també va quedar molt xulo. Un pingüí. Què més vam fer? A veure, aquest no, aquest me'l reservo perquè és un dels que farem avui. Vam fer... Aquest se m'ha sortit, he de posar-m'hi al celo. Vam fer un porquet, també. Un porquet. Aquest és molt graciós. I, per últim, el meu animal preferit. També vam fer un gos. I també, jo el que us vaig comentar és que una vegada fem els animals de paper, d'acord, si teniu canyetes d'aquestes del suc per beure, o jo en el meu cas tinc uns rotuladors, bon dia Anna, tinc uns rotuladors que no funcionen i els he reciclat d'aquesta manera. Si els posem així amb una miqueta de celo, tenim unes titelles, vale, d'animals i podem fer contes, podem inventar històries, vale, podeu jugar de moltes maneres possibles, vale? Per tant, avui, què és el que farem? Igual, d'acord? Seguirem fent nous animals, vale? Perquè la nostra col·lecció encara continuï creixent més, vale? O sigui que, res, recordar ara ja els materials que necessitem per veure si tots ho teniu tot preparat i començarem, vale? Deixo aquí els animals per fer ara els nous. Vinga, què necessitem? Fulls de paper. Vale? Fulls blancs. Necessitem quins? Blancs, fulls blancs. Vale? Després, que el papiroflèxia no es fan servir, però com nosaltres necessitem papers quadrats i aquests són rectangulars, necessitarem unes tisores per fer-les servir abans de començar l'activitat. Vale? Fulls i tisores. Què més? Ceres o plastidecos. Vale? Jo no en tinc ceres, per tant faré servir plastidecos, que estic pensant, nois, de veritat, posar-los dins d'un estoig, perquè com se'm trenquen, precisament, se'm cauen per aquí i tinc tot el terra de casa ple de plastidecos. O sigui que en farem un estoig per guardar-los. Vale? Ceres o plastidecos. Si teniu ceres, és més fàcil, perquè es pot fer més ràpid. Vale? Molt bé. I per últim necessitem un rotulador negre. Hola, Uri.
Un retolador negre. L'altre dia també vam necessitar un vermell, avui no. Avui amb el negre ja tenim suficient. D'acord? Hola, Bruna! Oriol, jo molt bé. Espero que tu també. I el Genís, i tots. Bé, llapis de colors, Héctor? Bueno, llapis estaries més estona. Si tens llapis de colors i no tens plastidecors o ceres, ho pots fer amb els llapis de colors, sense problema. L'únic que amb això ho fem una miqueta més ràpid. Vale? Doncs si teniu ja les coses preparades, potser ja podríem començar. Vale? No tens, Héctor, no passa res, doncs amb els llapis de colors. Ho fas així ràpid, ja veuràs. Vale? Molt bé, doncs primer agafarem els fulls de colors. Necessitarem 5, vale? Com l'altre dia, perquè també farem 5 figures. 1, 2, 3, 4, 5. N'he agafat de més per si un cas, ja sabeu que ens podem equivocar i potser necessitem un altre. De fet, ja veureu que les figures d'avui són més o menys com les de l'altre dia a l'hora de fer, però sí que l'última és una mica més complicada. És una mica més difícil. Paciència si no surt, perquè us asseguro que la primera no em va sortir. Vale? Molt bé, doncs agafem els folis, vale? I el que us deia, han de ser quadrats. D'acord? Vale, Isaac, no pateixis. Si no ho pots fer ara, com el vídeo queda gravat, vale, ho pots fer quan vulguis. Tu ara estàs així atent i sabràs com es fa i llavors després quan puguis ho fas i et sortiran raquete bé. Vale? Vinga, nois, agafem els fulls i com dèiem han de ser quadrats. Per tant, podem doblegar-los. Així ja veureu que quedi més o menys quadrat. I apreto així. Veieu? I llavors això és el que hem de retallar perquè això ens sobra. Vale, nois? Jo crec que ho he fet bé. Que ha de quedar ben quadrat. Molt bé. Doncs fem això, vale? Ho dobleguem i ara amb les tisores retallem això que no volem. Vale? Doncs apa, demaneu ajuda amb les tisores. Si ho podeu fer sols, doncs ho feu sols. I si necessiteu ajuda, la demaneu sense cap problema. Segur que a casa estan encantats d'ajudar-vos per aconseguir incrementar la nostra col·lecció d'animals de paper. Molt bé. Jo ja ho tinc. Això m'ho deixo per aquí. A veure, i veieu? Ara ja tinc els meus 5 papers quadrats. Les tisores ja no les necessitem més. Com us deia, a l'origami no es necessiten tisores, només perquè aconseguim tenir els papers quadrats les hem fet servir. Vale? Que com aneu? Que jo tinc ganes de començar a fer la primera. O sigui que agafem un dels fulls que hem retallat i en aquest cas, nois, necessitarem per fer la nostra primera figura, a veure com ens surt, un color blau. Blau fluix, blau fosc. Vale, jo faré servir, a veure què tinc per aquí. Aquest que tinc petit, com us vaig comentar l'altre dia, se'm trenquen molt quan pinto mandales, que m'agrada molt pintar mandales, nois. Faig tanta força, vale? Doncs apa, un color blau. I com pintàvem això? Arrossegant la cera o el plastidecor. Héctor, per exemple, tu que tens els llapis de colors, doncs ho fas així, que no passa, o sigui, no ha de quedar el color perfecte, però si té l'efecte del color que escollim, després la figura queda més guai, vale? Per tant, agafem la cera o el plastidecor, nois, tots preparats, i comencem a pintar només una cara, nois? Una part, o sigui, una cara la farem blava, l'altra part quedarà blanca, vale? Doncs vinga, amb força, ens estalviem el gimnàs, aquí, fem força amb els colors. Així, ja veureu que quedarà molt maco. I després, ja sabeu, igual que l'altre dia, a mesura que anem fent els animals, podeu provar sort a veure si endevineu quin és. D'acord? Aquest primer animal que farem, a mi m'agrada molt, és un animal molt gran, i és l'animal preferit del meu germà. Per tant, li tinc molt de carinyo a aquest animal.
i la figura, tal com surt, la veritat és que queda molt xuli, ja veureu. Vinga, que quedi tot ben pintat. Així, amb força. Bon dia. Així, així. Vinga, i una miqueta més. Ai, nois, m'hi han constipat una miqueta, avui. Com hi ha aquests canvis de temps. Així. Jo crec que això ja ho tenim. Molt bé. Ai, que se m'apaga l'ordinador. Jo tinc les meves xuletes aquí, que si no també m'equivoco. Vale, tenim una part blava i una part blanca. Sí? I m'ha quedat això perquè tinc una cosa aquí a la taula i se m'ha quedat la forma. Vale, molt bé, ho tenim. Sí? Doncs vinga, comencem. Sí, tinc un germà. Vinga. A veure. Miro xuleta, nois? Vale, per la part pintada comencem, sí? Què farem? Aquesta punta la baixarem aquí. Vale? Vinga, dobleguem. I ens recordeu que hem de fer molta força, quan dobleguem, nois? Així. Fem força perquè quedin les marques que després ens ajuden a l'hora de fer la figura. I una vegada l'hem doblegat, el tornem a obrir. Perquè aquí només ens interessava això, la marca del mig. Vale? Molt bé. Per la part pintada. I ara, ja veureu, haurem de pujar aquesta punteta d'aquí a baix al mig. Vale? Ho faig a la taula i us ho ensenyo perquè ho veieu bé, ja veureu. Que quedarà superguai. Veieu? Ho teníem així, oi? I jo el que he fet és, aquesta punta l'he pujat una mica així, perquè ens quedi d'aquesta manera. M'allunyo més perquè ho veieu millor. Vale? Així, Héctor, vale? Quan hem doblegat això del mig, vale? Aquesta punteta la pugem així perquè ens quedi d'aquesta forma. D'acord? Molt bé. Sí, sembla que tinguem una muntanya per aquí. Però ja veureu, no té res a veure, amb una muntanya, ja veureu què és. Molt bé, doncs quan ho tenim així, ara li donarem la volta. Treballarem per la part blanca, d'acord? I ara haurem de baixar aquesta part i després pujar aquesta. Vale? Jo començaré fent això d'aquí. Què, Héctor, com vas? Ui, tinc molta calor, I si no us dona temps és això, no patiu que com després queda gravat, d'acord, ho podreu fer tot. Hola, Sergio, bon dia. Ui, avui en Genís ens està enviant un mogollón d'emoticonos supermacos. Molts petons, molts cors. Que bé, Genís. Així de gusto. Vale, nois. Perfecte, doncs una vegada això el que us deia, jo ho faig aquí perquè ho veieu bé. A veure. Ara, veieu? Ho teníem així, oi? I jo he baixat això fins aquí. D'acord? Així. Però ara aquesta part també l'haurem de pujar una miqueta, d'acord? A veure... Ja veureu. Més o menys per on està l'altra part, vale? Veieu? Ho teníem així i jo ara he pujat això així. Sí? Perfecte. Ja ens queda poc, d'aquesta. Mireu, ara el que hem de fer, a veure, és aquesta punteta d'aquí la ficarem una miqueta endins, vale? Això és molt fàcil. Així, i apretem amb força, com sempre. Vale? Així, ben fort, que quedi ben marcat.
Una vegada tinguem aquesta punteta, una altra que hem de baixar és aquesta d'aquí dalt. Vale? També la baixarem, molt poquet, més o menys. Així. Sí, Héctor, tinc música de fons. Que a mi m'agrada fer coses amb música, sempre. Mireu, ja hem baixat això. Ja quasi està. Comenceu a veure la forma o no? Ara el que hem de fer és girar la figura. I ens falta un pas només. Bueno, i pintar, ja veureu. Ara hem de pujar aquesta part d'aquí. Així. Ta-ta-ta-tan. Què és això, nois? Que ja s'hi veu, ja s'hi veu. Una vegada hem pujat la cua, perquè això és la cua, agafarem el rotulador negre per fer l'últim pas. Bon dia, Montse i Mireia. Últim pas, dibuixaré un ull i a veure, penseu què és això que hem fet. Vale? Molt bé. Mira, el meu gos Isaac també és una mica grunyon, Avui ja hem sortit al carrer, ja hem passejat, però bueno, ja veieu a vegades quan estem aquí connectats que borda i crida l'atenció. Héctor! Superbé! Mireu, mireu! Ens ha sortit efectivament una balena! Molt bé, Héctor! L'has vist de seguida, Molt bé, Mercè, també una balena. Molt bé, Genís. M'agrada molt la balena, és un animal enorme, enorme, enorme. Que xulo, diu l'Isaac, molt bé. Doncs aquesta és la nostra primera figura d'avui, Una balena a la mar de bonica. La reservem perquè després és el que us deia, que la podem posar aquí, o la canyeta, o un rotulador que no funcioni, qualsevol cosa, per tenir-la de titella, vale? Molt bé. I li podem posar un nom, a la nostra balena. A mi m'agrada molt posar noms. I m'agraden molt els animals, bàsicament. Ja ho podeu comprovar, no? Vale. Doncs guardem la nostra balena. Espero que us hagi quedat molt xula, també. Vale? La deixo aquí. I ara... Anem a preparar la nostra següent figura. Agafem... Ai, vaig a tapar el rotulador, és important que els tapem. Vale? Mira, la Mireia ja té els rotuladors reciclats per fer les titelles. Superbé, Mireia, carinyo. Així després podràs jugar molt. Perfecte. Nois, agafem un altre paper i ara necessitarem una cera o plastidècor, vale? De color groc. D'acord? I, com sempre, una cara la pintem i l'altra no. L'altra ha de ser blanca, vale? Una part groga, una part blanca, vale? Començo. Vosaltres també a casa, vale? Apretant fort, ja sabeu, perquè es vegi bé. Aquest serà de color groc. A veure, força, amb força. Així. Després, nois, si voleu, podríeu enviar les vostres fotos de les vostres figures. A mi m'agradaria molt veure com us han quedat. Segur que és superguai. I jo ja veieu, jo guardo totes les de l'altre dia, aquestes també les guardaré, i si en fem més un altre dia, doncs també me les guardaré perquè queden molt xulis i donen molt de joc. Vinga, nois, amb força, aquí fem braços. Si ens cansem, també podem descansar. Seguim. Vinga, amb força, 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 força. A veure quin animal ens sortirà. Vale, Bruna, has de marxar, no pateixis. Ja ho faràs, vale, bonica meva? Quan tu vulguis. Així, apretem
apretem, ja quasi ho tinc, suposo que vosaltres també. I tant, Isaac, que et trobo a faltar, us trobo molt a faltar a tots, però la gran sort és que tenim aquest mitjà, no?, de l'Insta, i tot i que no us puc veure directament, és com si estic amb vosaltres aquesta estoneta i em posa molt contenta, la veritat, perquè clar que us trobo molt a faltar. Meu lector ja diu un pollo i no hem començat. A veure què serà. Què serà? Vale, jo crec que això ja ho tenim. Vale? Part groga, part blanca. I ara començarem per la part pintada, vale? Farem una fideuà. Oh, ja m'agradaria una fideuà. És un dels meus menjars preferits. Fideuà, amb gambetes, amb allioli, boníssim. Però no. Fem animals. Ara baixarem aquesta punta fins aquí, vale? A veure, així, i com sempre ja sabeu, apretem fort. Apretem fort, que les marques són molt importants. I una vegada ho tinguem, la tornem a obrir. Tornem a obrir el full. Vale? Així. Sí, com si fos un triangle. Hem fet un triangle, però ara el tornem a obrir. Vale? Així. Molt bé. Llavors ara, aquesta punta d'aquí la pujarem una miqueta, farem força, però també la tornarem a baixar. Mireu. És que si m'ho faig així ho veig millor, nois, perquè si no, fer-ho al revés em costa. Mireu, així, vale? Apretem, veieu? Així. Molt bé. Hola, Manu! Com estàs, Manu? Vale, seguim. Ara, us en recordeu que aquí tenim aquesta marqueta d'abans, no? Doncs l'hem de baixar així, per la marca que havíem fet abans, vale? I tornem a apretar. Veieu? La teníem així i ara l'hem baixat, perquè ens quedi d'aquesta manera. D'acord? Molt bé. I ara què farem? Que això fins i tot ho podríem baixar més, Jo crec que si ho baixem més potser quedaria fins i tot més guais. A veure, vaig a mirar una miqueta. Mira, sí, ho podem fer així. Hola, Marc! Veieu? Sí, jo crec que si està així més baixet, després quedarà més curiós. Vale, com ho porteu? Vinga, que seguirem. Vale, ara li hem de donar la volta. Vale, treballar per la part blanca. D'acord? Molt bé. I què farem ara? Baixarem aquesta punteta cap aquí. Mireu. I apretem fort. Així. No m'ha quedat molt recte, però bueno, no passa res. Vale? Ho tenim així. Super. I ara, aquesta punteta que hem baixat, l'hem de tornar a pujar una miqueta. Perdeu. Ai, que em venia un esternut i no m'ha sortit. Molt bé. Doncs ara, això que hem baixat, ho pugem una miqueta. Però no del tot, Només, mireu, ho teníem així i ho pujarem més o menys així. Vale? Perfecte. I una vegada tenim això, les puntes les hem de tirar endins, vale? Mireu. Així. Veieu? Jo ja tinc una. Veieu? Aquesta cap aquí i ara amb l'altre costat igual, vale? A veure. Així.
Veieu? Ho teníem així i ara hem fet amb les dues puntes, una cap aquí i l'altra cap aquí. D'acord? I nois, si ho girem, tenim això. Només em falta fer-li les marques amb el rotulador negre. Això ja ho tenim, Ja sabeu què és o no? A veure, que jo llegeixo els vostres comentaris, a veure si endevineu. Vaig a fer els ulls. A veure, si una marqueta. Molt bé, pintem els ulls i a veure què ens ha sortit. A veure... Un ànec... no, podria ser... Molt bé, Davidirito. Sí, és un pollet. Molt bé, mireu. Aquí tenim el nostre pollet amb el seu bec. Veieu? Molt bé, un pollito. Ja tenim la balena i el pollito. Molt bé, nois. Com ha quedat això? Us ha sortit el pollito? Home, aquest ànec. Molt bé. Molt bé tots, Sí, senyors, un pollet. Hola, Ainhoa. Molt bé. Doncs vinga, passem al següent. Ara, el que farem és fàcil. Ja veureu que de seguida el tindrem, vale? A veure, aquí el tinc. Aquest, a més que aquest color que surt aquí no em fa gaire d'allò, podríem fer-ho... Bueno, podeu escollir o un taronja, vale? O un marronet, un gris, vale? Jo ho faré amb el marronet, vale? O sigui que ja sabeu, comencem a pintar només una cara, l'altra cara blanca, un vermell també si voleu, sí. Sí, és que aquí la meva xuleta surt un color groc una mica raro, no m'agrada gaire, la veritat. M'agrada molt el groc, però és que aquest és un groc com molt apagat, no sé. Per tant, jo agafo el marronet, vale? Lila, sí, no hi ha... O sigui, l'animal que farem de color lila no existeix, vale? Però bueno, podem fer servir la nostra imaginació. Al final seran els nostres animals, els nostres personatges. Per tant, podeu pintar sempre com vulgueu. A veure, així amb força... Que nois, potser anirem una miqueta més ràpids perquè estic mirant l'hora. I és molt tard, passa el temps molt ràpid aquí amb vosaltres. A veure... Pintem bé. Amb el color que havíem escollit. Jo el marró, que és un marró una mica amb brilli-brilli, Brilla molt. L'altre dia, nois, quan vam fer l'elefant, que jo vaig fer servir un color gris així també amb purpurina, vaig agafar amb les mans. Diuen per aquí que potser és un mico. No sé. Ara ho veurem. Ja veureu que és fàcil aquest, Vinga. Molt bé. Així ho tenim. Genial. Doncs vinga, ja tenim una part pintada i l'altra part blanca. I nosaltres començarem a treballar per la part blanca, vale? No sé yo si serà un mico. No sé, ara ho veurem. Vinga, nois, per la part blanca, aquesta punteta de dalt, aquí a baix, vale? Vinga, punta en punta, i apretem fort, així, vale? I ho posem així, no cal que dobleguem l'altre, amb aquesta ratlla tenim, vale? Fem així
Perfecte. Vinga, molt bé. I ara, nois, doblegarem això per la meitat i ho tornarem a obrir, vale? Només serà per la marca. Doncs vinga, dobleguem per la meitat. Fem força. Au! I ho tornem a obrir. Sí? Sembla que tinguem com una muntanya partida en dos, Molt bé. Ho tenim? Vinga, genial. Doncs ara, nois, el que hem de fer és aquestes puntes les pujarem així. Vale? Ja veureu que és molt fàcil. No, l'Hèctor no dorm, està aquí treballant superbé. Vale? Fem això. Una per aquí. Mare meva, com tinc les mans. Plenes de brilli. Veieu? Ho teníem així, oi? I jo he pujat les dues puntes d'aquesta manera. Ja veureu que guai queda i super fàcil aquest. Vale? Molt bé. Una vegada ja hem portat les puntes del costat amunt, d'acord? La punteta d'aquí la baixem així una micatona. Vale? No és una muntanya. Són animals, tot el que fem són animals. Vale? Hem baixat això i nois, ja ho tenim, us he dit que era molt fàcil de fer i molt ràpid. Girem i tenim això. Només ens falta agafar el rotulador negre i fer unes marquetes, que seran les següents. Farem primer una rodoneta aquí al mig, vale? Ja veureu. Una marqueta aquí al mig. Així. Molt bé, Genís. És un gat, sí senyor. Ara, com li hem fet el nas, li farem la boca també, vale? Així. I ara ens falten els ulls. A veure... 1 i 2. I jo també li faria uns bigotis, vale? Molt bé, Mercè, molt bé, Mireia. Sí, senyors, és un gat ben xulo. Li fem els bigotis. I ens ha quedat el nostre gat així, amb les orelles ben amunt. Heu vist que aquest era molt fàcil i molt ràpid de fer, Aquest està molt guai. Sí, senyor, Marc, és un gat. Molt bé, ja en portem 3, El pollito, el gat i la balena. Vale? Molt bé. Perfecte, ens queden 2, nois, O sigui que haurem d'intentar anar, que us deia, una miqueta ràpid. Vale, deixem el gat aquí amb la resta d'animals i agafem un altre paper. En aquesta ocasió anem a fer, a veure que el tinc aquí. Genial. Aquest jo el pintaria de color taronja, vale? Color taronja. Una cara sí i l'altra no, vale? Com sempre, vale? Fem força, nois. Mireu que raro, un que tinc sencer. No me lo puedo creer. Així. Després, nois, també toca netejar la taula on estigueu treballant, Vinga, així fort. A veure. No, Isaac, s'acaba més tard, i 40 no. Si fos i 40 sí que no ens donava temps. Per això, però bueno, ara intentarem anar una miqueta més ràpid. I això, sobretot, recordeu, que si no us dona temps, podeu seguir en qualsevol altre moment.
Podeu mirar el vídeo sempre que vulgueu i fer les figures. Així fort, molt bé. Perfecte. Jo ja ho tinc. Genial. Per taronja i per blanca. Vale? Així ho tenim. Molt bé, i en aquesta ocasió començarem per la part blanca. Farem de punta a punta. Sabeu que moltes d'aquestes figures comencen així, oi? Perfecte. I ho tornem a obrir. Vale? Hem fet... Hola, David, bon dia! Hem fet punta i punta aquí a baix. D'acord? I ara girem una miqueta i farem aquesta punta en aquesta també, vale? Perquè ens quedin totes les marques. A veure. Apretem fort. I tornem a obrir. I ja tenim totes les marques, vale? Sí? Molt bé. El següent pas, nois, és que baixem una punteta cap aquí a baix, fem força i la tornarem a pujar, vale? Més o menys, jo crec que així. Vale? Veieu, l'hem baixat i ara la tornem a pujar, que el que ens interessa és la marca. Vale? I ara aquesta punteta l'haurem de pujar a dalt. Vale? No ho farem per la meitat, sinó que, com abans quan hem fet el pollito, vale? Serà una miqueta més per baix. A veure... Així més o menys... Amb força... Així, vale? Sí? Veieu? Teníem la marca aquí, jo l'he pujat una miqueta abans. Vale? Molt bé. Següent pas, que li donem la volta. Vale, nois? I ara, aquests costats els haurem de pujar així. Vale? Ja veureu, faig un. Així més o menys, a veure que ho faci jo bé, Així més o menys. Veieu? Ho teníem així, no? Jo he pujat aquesta aquí. I ara amb l'altra farem el mateix, vale? Molt bé. També la pugem. I apretem fort, com sempre. Ens queda més o menys una cosa així. Parts taronges, parts blanques... Molt bé. I el següent pas és aquesta punteta d'aquí, baixar-la. Vale? Mireu. Mireu, mireu. La baixarem. Més o menys. Així, veieu? La teníem d'aquesta manera. I ara l'hem baixat. La Mercè vol que la saludeu. Hola, Mercè. Així. Genial. I ara aquestes dues puntetes també les ficarem una miqueta per dins, vale? Vinga. Així. I aquesta així. Vale? Perfecte, ja quasi ho tenim. Ara li hem de donar la volta i veieu això que està aquí obert? Picarem la punteta per dins. Vale? La ficarem per dins. Tal que ens queda així. Veieu? L'hem ficat per aquí, la punta. I ara, nois, què més? Aquesta punteta d'aquí l'amagarem una miqueta per darrere, vale? Però una miqueta només, no gaire. Així, amb força. I ens ha quedat amagada.
Què? Què és? Ja es veu, Ara, rotulador negre i farem dues marquetes molt petites, molt petites, molt petites aquí, vale? Així, d'acord? I els ulls. Ja ho tinc! Què ens ha sortit, nois? Què és això i com us ha quedat a vosaltres? Tan, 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 tan. Mare meva, ens va creixent la família d'animals, tu. Una guineu, no és una guineu. Penseu que té un bec. Molt bé, la Montse i la Mireia, és un ànec. Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Així, genial. Perfecte. Isaac, no pateixis, que abans de les 12 hem acabat. Així. Molt bé, Genís, un ànec, ara sí, Montse? És que, bueno, són semblants, clar. De fet, si tinc aquí el pollito, no? Alguna cosa en comú tenen. El bec, per exemple, l'hem fet diferent, no? Però els dos tenien bec. Molt bé! Doncs ara, nois, última figura d'avui. És difícil, ja us ho dic. Vale? És el que us deia al principi, que a mi no em va sortir a la primera, o sigui que no patiu si no us surt ara. Vaig a posar-me la xuleti, aquí la tinc, i necessitarem... Bueno, també és un animal que podem escollir, vale? El color que vulguem. Jo faré el rosa, que m'agrada molt. I com sempre, una part rosa, una part blanca, vale? Vinga, nois, amb la força. Vinga, molt bé, nois, que anem per l'última i més difícil de totes. Jo em queixava de l'elefant l'altre dia, que era molt difícil, i quan em vaig posar amb aquest, vaig dir, mare meva, però queda molt xuli, molt xuli, ja veureu. O sigui que, bueno, paciència, que sortirà. I si no és a la primera, doncs a la segona. Això sempre és així. Quan una cosa no en surt, no vol dir, doncs ja no la faig. No. A vegades necessitem més temps perquè ens surti bé. Molt bé. Vinga, amb força, amb força. Mare meva, ja acabem amb els braços cansats, o almenys. Vinga, força, força, força. Molta força, molta força. Ja quasi ho tinc. Així. A veure. Així, així i així. Molt bé. Ja tenim això rosa i això blanc. Vale? I què hem de fer? Doblegar per la meitat. Vale? Així, veieu? Hem fet per la meitat i ara doblegarem per la meitat però cap a baix també, vale? Així. Així i així. I ho tornem a obrir. Vale? Hola, Lluís. Ens ha quedat així. I ara el que farem serà aquesta punta la baixarem cap aquí. Vale? Mireu. Així. Vale? I aquesta aquí. D'acord? A veure, a veure. Ai, que m'he quedat una miqueta curta. Ara. Així. Vale? Ho veieu? Molt bé.
I ara, vale, tirarem això d'aquí cap enrere, vale? I aquesta també cap enrere, vale? Ja veureu. Ai, que me l'he posat al revés jo ara. Així. Ni come cocos, ni avió. I aquest també cap amunt, vale? Així. Fem força. M'he tornat a quedar curta. Amb aquest necessitem concentració. Vale. I tornem aquí, vale? A la part que havíem doblegat al principi, les parts roses. I les parts blanques doblegades les tenim darrere, vale? Molt bé. Què és el que hem de fer ara? Baixarem això cap aquí. Mireu. Faré jo així a la taula primer, que es veurà més clar, perquè després aixecarem la part de darrere. I ens queda una cosa així com un cor. Vale? Veieu? Ho teníem així i jo el que he fet és baixar-ho i la part que hi havia darrere es queda així. Veieu? Com un cor. Però no és un cor el que farem. D'acord? Jo aquesta la faig més ràpida i després si la voleu fer, d'acord? Si no us surt, ja la fareu. Molt bé, ara el que hem de fer és, igual, aquesta part la portem aquí i el de darrere també sortirà. Ja veureu. A veure. Ta-tan! Veieu? Ens queda això. Ja veureu que queda ben curiós. D'acord? I ara el que hem de fer és portar aquesta punta d'aquí al final una miqueta cap endins. Vale? I apretem fort. Molt bé, el Lluís ja l'ha endevinat. Sí senyor. Veieu? Fem això i ara li donem la volta. Ta-tan! I tenim aquí el nostre peix, però ens falten els detalls. Amb el rotulador negre, en aquest li farem diverses coses, vale? Li farem un ull. Vale? Un ull. Ara li farem així aquesta marca i les escates. Jo aquí en faré 3, 1, 2 i 3, aquí en faré 2 i una altra aquí així. I ta-tam! Tenim el nostre peix peixet! Molt bé! Us ha sortit o què? Que aquest era una miqueta més complicat, Però és al principi, després ja pim-pam, surt de seguida. Nois? Per tant, ja tenim els nostres 5 animals d'avui. El peix, el pollet, l'ànec, el gat i la balena. Molt bé. I ja sabeu, nois, el que vam dir l'altre dia. Si voleu fer-les com a titelles, el que vam fer amb els animals de la setmana passada. Agafeu la canyeta o un rotulador que no serveixi o alguna cosa per reciclar, l'enganxeu i les podeu fer servir així, d'acord? Molt bé. Molt bé. Vale, Montse, Mireia, podeu fer la balena, ja veureu que és molt fàcil i queda molt guai. Doncs bueno, nois, m'acomiado amb els meus animalons per avui, vale? Que vagi molt bé al matí, que vagi molt bé a la tarda i que vagi molt bé el que queda de setmana, vale? Espero veure-us una altra vegada ben aviat, d'acord? Per seguir treballant i jugant junts.
D'acord? I ara sí, us envio un mega petó, vale? I que us vagi superbé, que us enyoro molt. Adeu, preciosos i precioses, nens, nenes, nois, noies, famílies, companys.